Des del passat mes de febrer a Sallent ha engegat Relats, un projecte de treball en xarxa entre el Servei d'Infància, Adolescència i Família i la Residència Sant Bernat. Relats es tracta d'una iniciativa que té per objectiu crear un marc de confluència intergeneracional entre aquests dos col·lectius, per tal de fomentar, d'una banda, la inclusió activa dels residents de la residència i alhora potenciar la implicació dels més joves en el benestar de les persones grans. Tracta només d'escoltar la gent gran i que qui escolta la gent gran, qui fomenti que escoltem la gent gran, sigui la gent més jove, les adolescents del centre obert d'aquí de Sallent. I ho fem a partir d'entrevistes obertes, doncs cada dilluns venen dues noies i entrevisten a fons una de les residents d'aquí de la casa, de la residència de Sallent. Cada dilluns a la tarda els alumnes del CIAF fan una visita als avis i àvies de la residència per fer-los una petita entrevista sobre diversos temes de la seva vida quotidiana, com per exemple la seva infància o la seva professió. A través d'aquestes converses neix un vincle que permet enriquir la xarxa relacional de la gent gran i al mateix temps dotar de valor i rellevància al seu coneixement. Algunes de les joves que han participat en el projecte destaquen vivències i anècdotes que la gent gran els han explicat. Jo me'ls he preparat, vull saber com eren de petits, què vivien i si han anat a l'escola o no. Una de les anècdotes que m'han explicat és que un dels miners doncs, es va quedar sota terra durant 2 hores i l'altre miner baixava molts metres sota terra i que era un treball dur, ja que cobraven poc i sempre moria gent. I que aprens coses i també et donen consells. Sí. Per tal de fer efectives aquestes entrevistes, els alumnes del CIAF han visitat anteriorment els avis per conèixer-los i han rebut també classes preparatòries per elaborar els continguts, així com una petita formació en la tècnica de l'entrevista, el vídeo i la fotografia. Aquest projecte conclourà el mes de març i el resultat final es veurà traduït en un vídeo documental, a través del qual també es vol explicar la història de Sallent.